Aquest lloc és el Cavall d'en Borràs i és un lloc per jo molt especial. És un lloc que jo hi vaig passar molt de temps de la meva infància perquè era el lloc on me duien a nedar. I es diu el Cavall d'en Borràs, que això jo ho havia descobert després, perquè clar, el Cavall d'en Borràs, i no acabes de pensar per què. I jo després, parlant amb gent de Formentera, amb gent que ja coneix bé tots els topònims i tot això, que a vegades la gent jove, i m'incloc dins la gent jove, se mos escapa, m'han dit que un cavall a la mà és com una seca llarga, i és veritat que el Cavall d'en Borràs té tota aquella mà de seques llargues. La diferència seria entre una seca seria que és llarga, totes aquelles seques llargues que estan allà davant la platja. Parlant amb aquesta gent m'han fet saber que el nom del Cavall d'en Borràs ve de tota aquesta seca llarga, que es diu cavall, i d'en Borràs, per mor que es veu que la salinera, en el segle XIX, era propietat de la companyia Borràs, companyia mallorquina, i per això és el Cavall d'en Borràs, clar, tot allò devia ser seu. I de no saber ben bé el que era un cavall a la mà, m'he trobat que havia après molt sobre la meva illa. Jo crec que s'estima el que un coneix. Per tant, és important que la gent jove que se troba que els llocs de sobte van canviant perquè es fa un hotel, perquè es fa un quiosc, tots els noms dels llocs, convé que perquè s'ho puguen estimar i perquè ho coneguin, que els ensenyem.